Ja hem vist que podem operar amb fórmules i funcions dins un mateix full, però també podem operar entre diferents fulls i fins i tot entre diferents fitxers. Suposem que tenim aquí les vendes corresponents a diferents venedors del mes de gener, de febrer i de març. I aquí voldríem tenir el total del primer trimestre. Doncs tot el que hem de fer és, aquí per exemple, amb el primer venedor, en part, posaríem sum, obriríem el parèntesi, aniríem al mes de gener, seleccionaríem, premeríem el punt i coma, després aniríem al mes de febrer, el seleccionaríem igualment, punt i coma, i després aniríem al mes de març, el seleccionaríem, tancaríem el parèntesi i ens faria la suma. I després podem directament arrossegar. Sabem que jo puc reproduir el valor d'una cel·la, com aquesta d'aquí, prement igual, seleccionant-la, i automàticament es reprodueix. Si això el canvio, i poso per exemple Pere, doncs s'actualitza. Però ara suposem que m'agradaria que el que posa aquí aparegués en mayúscula. Doncs tot el que he de fer és escriure upper, selecciono aquí la cel·la a la que fa referència, on es troba el text, prem Enter i automàticament m'apareixerà en mayúscula. Abans veiem una funció per convertir el text en mayúscula, de vegades es pot ser útil la funció inversa, és a dir, la que converteix el text en minúscula. Tenim aquest llistat de noms, i és una cosa tan senzilla com en comptes de fer servir la funció upper, farem servir la funció lower. I seleccionem la casella que volem convertir a minúscula. Arrosseguem i veiem que funciona correctament. Per contra, si el que ens agradaria és tenir en mayúscula només la primera lletra de cada paraula, el que hem de fer és emprar la fórmula, la funció proper. Seleccionem la casella en qüestió i com veiem funciona també correctament. Ja sabíem com mostrar més o menys decimals amb el format de la cel·la, però cal dir que això no és el que fa la fórmula d'arrodoniment. Posem, per exemple, que jo aquí tingués el número 4751. Ara, des d'aquí, amb el botó dret en format cells, el que vaig a dir és que només vull que mostri dos decimals. Això no vol dir que el tercer decimal desaparegui completament, senzillament és que no es mostra. Anem a fer la comprovació amb la següent fórmula. Jo li vaig a preguntar, aquest número és més petit que 4751? I ara es dirà que és fals, perquè en realitat no és més petit, és exactament igual, el que passa és que l'1 no es mostra. Efectivament, es diu que és fals. Per ara anem a fer una cosa semblant amb la fórmula d'arrodoniment. Vaig escriure aquí 4751. Ara vinc aquí i el que vaig a fer és arrodonir aquesta cel·la a dos decimals. Ara, amb aquesta fórmula sí que ha desaparegut completament el tercer decimal. Anem a comprovar igual que hem fet abans. Vaig a preguntar, això és més petit que 4751? I ara em dirà que és verdader. Efectivament, el tercer decimal ha desaparegut del tot. De manera molt semblant, opera la funció int per als números enters. Si jo tinc, per exemple, aquí 7,000001 i dic que vull el número enter d'això, em surt el 7. I si ara faig la comprovació i li dic si això és més petit que 7,000001, em diu que és veritat, ha desaparegut el darrer decimal, s'ha convertit només en un número enter i la resta de decimals no és que s'amagui, és que desapareixen completament.